campus universitari de la capital del Bages segueix creixent. Aquest dimarts a la tarda, la U Manresa va inaugurar el recinte de la FUB 3. Les noves instal·lacions de la universitat, ubicades al recinte de l'antic escorxador de Manresa, que des del mes de març acullen l'activitat teòrico-pràctica del grau en fisioteràpia i activitats de formació contínua relacionades amb aquesta especialitat. Un nou espai que ha estat molt ben acollit per l'alumnat i el professorat. Els inputs que tenim nosaltres són extraordinaris. De fet, ara la visita que hem fet amb la consellera, hi ha hagut alumnes i també hi ha professorat que els han traslladat el fet que és un equipament de primer nivell, a nivell de donar resposta adequada a la demanda acadèmica, però també, com es veu, els espais són molt agradables per poder estar també, no? Per tant, el resultat ha estat més que òptim. Per la FUP és seguir projectant els estudis universitaris, projectant i consolidant l'oferta d'aquest campus de la Universitat de Vic, Universitat Central, i a més un dia d'alegria, perquè cada vegada que es poden inaugurar coses i ampliar l'oferta, equipaments i espais, doncs és per sentir-se satisfets, i a més ho fas acompanyat doncs, pel rector, comunitat universitària, alcaldia, etc., doncs és per estar sumament content. Les noves instal·lacions donen resposta a les necessitats de creixement del campus Manresa a causa de la incorporació dels estudiants de medicina i de l'increment de l'activitat de simulació que es concentra a les instal·lacions de la clínica universitària. I és que la Fundació Universitària del Bages invertirà 1 milió d'euros per recrear a la clínica universitària tots els espais possibles on pot treballar un professional de la salut, des d'una consulta mèdica fins a un quiròfan totalment equipat, un box d'urgències o fins i tot un pis per simular una atenció domiciliària. Crec que avui és un dia important perquè demostra que el projecte de la universitat amb la que ens hi anem a comprometre ara fa 5 anys avança i avança en la bona direcció i a més, amb el cas de la inauguració d'avui, amb un edifici magnífic, amb una rehabilitació que s'ha fet, doncs, que honra els que van tenir l'iniciativa i els que l'han fet. Per tant, des del rector, felicitats a la comunitat universitària de Manresa. El recinte de la FUB 3 està format per 2 dels pavellons de l'antic escorxador i un edifici de nova construcció que han incrementat la superfície universitària manresana en 3.572 metres quadrats. A banda dels edificis, l'obra ha suposat també la urbanització del pati de l'escorxador i de l'espai lliure que hi ha al costat, a l'avinguda universitària. Les obres han suposat una inversió de 3 milions d'euros finançats amb recursos propis de la institució universitària, que és la suma dels esforços de l'Ajuntament, que era propietari, és propietari, però ha fet una cessió d'ús per 50 anys a la FUB per poder-hi ubicar aquest espai que anomenem FUB 3, la pròpia iniciativa, empenta i possibilitat de dedicar-hi recursos, la FUB pel seu creixement d'alumnat i la resolució en un espai patrimonial local que estava doncs, sense un ús diguem-ne, útil, que s'ha rehabilitat i que ara tindrà aquesta funció universitària juntament amb la voluntat també de l'Associació de Veïns del Poble Nou que han acceptat un trasllat i poder deixar lliures aquesta nau i aquests annexes que heu estat visitant. La FUB 3 compta amb 528 punts de formació teòrico-pràctica repartits en 5 mòduls, amb 11 aules, 2 sales de reunions, un gimnàs, vestidors i un espai de despatxos i zona de treball per al professorat.